L'any 1934, Rosa Maria Arquimbau va publicar Història d'una noia i 20 braçalets, una sàtira de la Barcelona dels primers anys de la República, protagonitzada per Cri-Cri, una noia rossa, preciosa i descarada, que col·leccionava amants i braçalets. Activista, periodista, escriptora, Arquimbau es definia ella mateixa com una feminista una mica especial. Tenia 23 anys quan es va proclamar la República i s'hi va implicar fins a les darreres conseqüències literàries i vitals. Temuda pels homes, criticada per les dones, fins i tot per les seves companyes de causa, els seus llibres, provocadors, descreguts i irònics, van escandalitzar els seus contemporanis i van quedar injustament arraconats després de la guerra. L'escriptor Julià Guillamont n'ha reconstruït la història, la relació d'Arquimbau amb Josep Maria de Sagarra i Mercè Rodoreda, la connexió amb les pel·lícules de Lubitsch i amb Els senyors prefereixen les rosses, la comèdia d'Anita Loos que Marilyn Monroe va portar a la pantalla. L'editorial Coma Negra ha publicat una capsa amb dos volums, L'enigma Arquimbau, sexe, feminisme i literatura a l'era del flirt, de Julià Guillamont, amb 194 il·lustracions, i l'edició facsímil de la novel·la Història d'una noia i 20 braçalets, de Rosa Maria Arquimbau. Moda, joies, còctels, política i amor. Nobody else but you. I wanna be loved by you alone.